Fixeu-vos bé en aquesta cadena de muntatge i en aquestes peces. Si sou cafeters, segur que ja heu endevinat que s'hi fabrica. Si no, no patiu, que us ho expliquem de seguida. Quality Espresso és una empresa que fabrica màquines de cafè tradicionals per hostaleria, que porta molts anys aquí en aquestes instal·lacions, des dels anys 60. Pràcticament aquí en aquest polígono eren les primeres empreses. Els clients finals, evidentment, són els senyors que tenen establiments d'hostaleria en els bars, però està canalitzat això també del torrefactor. Els torrefactors, a Espanya i a la majoria dels països, són els grans clients de Quality Espresso. Quality Espresso és l'empresa continuadora d'una activitat que es va iniciar als anys 50, quan les marques de màquines de cafè italianes van decidir invertir directament en obrir fàbriques a l'estat espanyol. No ha estat fàcil, però malgrat la crisi, Quality Espresso continua funcionant i mantenint un prestigi internacional. I aconseguir que l'empresa s'aixequi, estigui molt sanejada, no hi hagi deutes de cap tipus i no es treballi amb la banca, pràcticament per rebuts i girar l'operativa normal, però res de crèdits, i l'empresa, gràcies a això, ha pogut superar la situació de crisi actual, que ha sigut molt forta, però sempre amb resultats positius, amb baixons de ventes, però amb recuperació com està sent ara, augmentant les exportacions. Ens trobem en una nau industrial que ocupa una superfície de 17.000 metres quadrats i on hi treballen 130 persones, entre operaris, comercials, enginyers i especialistes en exportacions, entre d'altres. La gran majoria són residents a la zona del Baix Llobregat i n'hi ha 11 que són veïns de l'Hospitalet. Està en una parcel·la de 17.000 metres quadrats, que és el Consorci de Zona Franca, amb un edifici de 12.000 metres quadrats. 12.000 metres quadrats són molts metres. Ens permetria treballar amb 3 torns, que no ho fem, i només en moments puntuals hem fet més d'un torn. Normalment treballem amb un torn, tenim més que sobrada, la capacitat productiva per tant és molt elevada i no ens ha vist obligats a fer res més. Però si us sembla, anem a fer un cop d'ull al procés de muntatge. Degut a la gran capacitat de fabricació que tenim, encara continuem fabricant moltíssims dels components de la màquina de cafè. Sobretot components de tipus metàl·lic o de carrosseria externa. Per exemple, veurem que fabriquem tot el que és la caldera de coure de la màquina de cafè, però també el grup de cafè, la valvoleria, les aixetes, els portafiltres de fer cafè, i pràcticament els components exteriors en planxa d'acer inoxidable de la part exterior de la màquina. I per descomptat tot això a terra, a el que són les línies de muntatge, on fem tot el muntatge de la màquina, de principi a fi. El muntatge en si comprèn des de que el primer operari agafa el xassis de la màquina i li va incorporant el grup d'erogació de cafè, els tubs d'interconnexió, la part elèctrica, la centralita electrònica i tots els components elèctrics, fins que, des del punt de vista funcional, la màquina, encara que sense vestit, està completament acabada. Allà queda l'espera d'entrar a la zona de prova, on la màquina es connecta elèctrica i hidràulicament i se li fa una prova completa de funcionament elèctric, funcionament hidràulic, falta de que no tingui fugues internes i que tots els elements funcionin correctament. I així, en aquest indret fronterer entre la Zona Franca i l'Hospitalet, Quality Espresso treballa cada dia per fer arribar les seves màquines a tot arreu. La propera vegada que feu un cafè en un establiment d'hostaleria a qualsevol indret del món, fixeu-vos bé, potser sou més a prop de casa del que us penseu. Thank you.